El torn de rèplica té la paraula l'il·lustre diputat senyor Jordi Miralles. Sisplau, senyors diputats. Senyor Collboni, sisplau. Senyor Miralles, endavant. Pel bé del país, senyor Mena, el que fora bo és que vostè, dins d'aquest govern dels millors, que li he dit que no ho és, i que vostè és dels pitjors, o canviés de política o el canviessin. O canviés de política o el canviessin. Això pel seu bé també. Pel seu bé també. Perquè quan vostè està intentant defugir tota una interpel·lació que parla no només d'un aspecte, de la funció pública ni l'ha anomenat, que no és corresponsable de que han creat aquí atur a molts treballadors i treballadores, han sentat bases de privatització, de deteriorament del sector públic convertint-se en una maquinària de destrucció d'ocupació. Això té a veure amb Europa? Té a veure amb els fons socials europeus? No, no, vostès. Decisions del seu govern. Per una manera i un model que ha generat més atur. Li hem parlat dels accidents laborals mortals. 78. Un cada 4 dies. Sí, objectiu 0. Hem baixat una pancarta. Sap quan fan això de la pancarta? Quan toca el 28 d'abril. Un cop l'any se'n recorden, que és el Dia Internacional, per tocar-se el pit, igual que alguns fan els diumenges, que després de pecar molt van a que se'ls hi perdonin les penes. Vostès un cop l'any piquen el cor, diuen hem fet malament, tirem la pancarta, ho farem millor. No, un cada 4 dies. Un cada 4 dies. Perquè li he preguntat instruments i mecanismes que hi havia de prevenció i vostè no ha donat resposta. No només no ha donat resposta, no pot respondre diferent a allò que li dic que em contestés, perquè se li posaria a vostè la cara vermella amb els temes de prevenció i les conseqüències que està tenint. Per tant, res amb el tema de funció pública, res, o simplement, que és veritat, a tots ens sap molt greu que hi hagi persones que perdin la vida al lloc de treball, però quines mesures, quins compromisos. Diu que sí, que voldran arribar a això, molt bé, el nostre grup parlamentari no tingui cap dubte que amb el sector de la construcció i amb d'altres a la moció farem propostes i esperem que aquest nivell de compromís humanista i solidari del govern, encapçalat per vostè i el grup parlamentari de Convergència i Unió, donin suport, perquè si no, bla, bla, bla. Les paraules se les emporta el vent i el 28 d'abril de l'any vinent tornaran a tirar una altra pancarta dient que s'aturin, anem a mirar de minimitzar els accidents laborals mortals. La realitat, un cada 4. Ha crescut. Això és responsabilitat del Fons Social Europeu, senyor conseller, o de la seva conselleria? O de la seva conselleria? Perquè hi ha mecanismes de prevenció que els han fet saltar pels aires. Mecanismes que no estan dotant ni de personal ni econòmicament. Diuen, ens faran falta inspectors? Doncs segurament sí. Segurament sí. Es pot respondre que l'anterior govern va arribar a un compromís entre el Departament de Treball i la Conselleria d'Interior de que també els Mossos d'Esquadra poguessin fer d'agents i multar en aquelles empreses on es vulneraven les condicions laborals? Té algun informe d'això? Ho manté? Ho menysprea? Volem que contesti aquestes preguntes també. Bé, i si hi ha algun aspecte del Fons Social Europeu i de les polítiques dels plans que no han estat ben gestionades, diu vostè que a més ho va dient per tot arreu. I si és així, vingui, comparegui i si cal, i vostè intueix, porti-ho a Fiscalia. Però deixi vostè d'aquí de posar la teoria del ventilador per poder tapar les incapacitats i les negligències amb els temes d'ocupació en aquest país. Seria molt fàcil dir-li, se'n recorda del conseller Ferreras i el que representa? Vol que li contesti això? Vol que li contesti això? Home, no fotem. El que jo li pregunto, i li torno a preguntar, és si vostè cofinançarà els 30 milions d'euros que hi ha, els 30.000 milions d'euros, perdó, que hi ha, per poder dotar allò que el Fons Social Europeu està previst per aquest any. Vostè diu que no, que això no és possible, doncs bé, expliqui'ns-ho. Expliqui'ns-ho. Però expliqui'ns això i si cal vingui al Parlament i expliqui's el temps que correspongui amb aquesta qüestió, però tingui les altres, senyor conseller. La creació d'ocupació. No ha dit ni una paraula dels joves. Ni una paraula dels joves. Creu que un país com el nostre pot assumir que el 50% de la gent jove no tingui feina?
I què fan? I què fan? Bé, no li vull recordar la compareixença aquí al Parlament perquè també diu que no va ser veritat allò que es va dir o es va interpretar malament. Sempre se l'interpreta malament al senyor Mena, perquè té les capacitats, jo li deia l'altre dia, una mica amb conya, que és una mena de conseller, no? Que és una cosa així, una mica especial amb les seves formes. Però a part de les formes, i li dic amb tota la cortesia parlamentària, hi ha coses de fons que fa malament, que hauria de canviar o que l'haurien de canviar. Moltes gràcies. Gràcies, il·lustre diputat.